Desconnectaràs de les xarxes socials aquest estiu? Hola a tothom, com anem? Aquest és l'últim Mariola Mobile abans d'aquest estiu 2021. Un estiu que serà bastant estrany. Ens pensàvem que seria un estiu eufòric i jo crec que hem de rebaixar una mica aquesta eufòria. Porto ja el meu ordinador a punt perquè amb l'ordinador he preparat tot allò que us vaig dir l'altre dia, les automatitzacions. L'objectiu inicial d'aquest estiu 2021 era intentar fer un experiment i desconnectar uns 20 dies de l'1 d'agost al 20 d'agost i continuar publicant a les xarxes socials, però de forma automatitzada. Ara que es parla tant dels algoritmes, doncs mira, que hi hagués una automatització, un robotet que anés treballant per mi i que anés alimentant de continguts les xarxes socials per no desaparèixer. Tinc una bona i una mala notícia sobre això. La bona notícia és que es pot fer, que hi ha eines que permeten l'automatització. La mala notícia és que té certs riscos. Quan vaig anunciar que volia fer això de programar els continguts de les xarxes socials per tot un estiu, hi ha diverses persones que, bé, el que fan és gestionar xarxes socials, que em van enviar missatges en privat dient: però quines eines fas servir? Perquè algunes donen problemes, com tu fas? És millor fer-ho de forma orgànica, de forma manual, si no és molt difícil. Bé, el primer que vaig fer és, jo sabia que hi havia una eina molt potent que podies fer una publicació i publicar-la a totes les xarxes socials, a Instagram, a Facebook, fins i tot a TikTok, a Twitter, tota l'hora, no? I és una eina que es diu Crowdfire. És una eina que va molt bé i que a priori doncs donava molt bons resultats. La qüestió, la part negativa, és que a mesura que la gent ha anat fent servir xarxes d'aquestes en què es pot programar tot de continguts perquè vagin apareixent, com que no són eines de la pròpia xarxa social, porten problemes. Molta gent fa servir aquestes eines per buscar quines persones el deixen de seguir, amb followers i followers, no? Per saber quina persona ja no et segueix més, però abans et seguia, doncs són dades que donen també eines com aquestes. I per tant, quan això ho va veure Twitter, en el cas de Twitter i Instagram, el que van fer és no donar permisos a Crowdfire perquè es poguessin programar aquests missatges. Per tant, hi ha aquest risc, no? Que si veuen que fas accions massives de programació, d'automatització, les xarxes socials directament el que fan és banejar-te, és a dir, bloquejar-te. Et poden cancel·lar perquè entenen que potser estàs fent una pràctica il·lícita. De fet, hi ha gent que ha fet pràctiques il·lícites d'espam massiu i aleshores, doncs, això, paguem justos per pecadors. Tu vols fer una feina ben feta, de forma automatitzada, uns continguts per uns quants dies que tu estàs de festa, ho pots fer amb tota la bona predisposició del món, però en canvi, com que hi ha d'altres que fan servir aquestes eines de forma fraudulenta, doncs aleshores això, una automatització de la mateixa xarxa social, ho detecta i per tant no deixa fer-ho servir. Això vol dir que eines com Crowdfire es poden fer servir, però que poden portar alguns riscos, no? Hi ha el risc aquest de que t'acabin cancel·lant des de la pròpia xarxa social. Ja sabeu que després recuperar la xarxa al teu compte és molt, molt difícil per posar-se en contacte amb les xarxes. Per tant, s'hauria de buscar una eina per cada una de les xarxes o per diverses. De les que funcionen més bé hi ha TweetDeck i Hootsuite. En el cas de TweetDeck és una xarxa, és una aplicació que hem fet servir molt pel pop-up i precisament en el pop-up sí que deixem programats un seguit de tuits diaris a través de TweetDeck i a veure si funcionen. Queden en una mena d'escriptori tots preparats i aleshores es van llançant, pot ser de forma aleatòria, de forma que la mateixa xarxa social pensi que és la millor hora, o bé tu pots posar l'hora concreta en què vols que faci aquell llançament diari. TweetDeck és una bona opció, també hi ha el Hootsuite, o també hi ha, per exemple, Social Bakers, Audience i Buffer, que són altres aplicacions que el que també t'aporten, a banda de poder programar i automatitzar aquests continguts, també t'aporten estadístiques i anàlisi de quines repercussions tenen els teus continguts. Però bé, totes aquestes són aplicacions que no tenen a veure amb la xarxa social i, per tant, també tenen, entre cometes, algun cert risc.
Hi ha la possibilitat de poder programar continguts des de la mateixa xarxa social. En el cas de Facebook no és difícil, sinó que el que pots fer és, mira, m'estic 2 hores avui programant un seguit de posts que aniran sortint els pròxims 30 dies. Això ho pots fer, és una feinada d'un dia, però després ja te n'has de despreocupar durant tot el mes. Una altra eina que també és sorprenent, però que també serveix a vegades per programar, és Canva. És aquesta eina que jo faig servir a vegades per fer muntatges o per fer, no sé, flyers, per fer caràtules, es pot fer servir el Canva, però poca gent sap que el Canva també serveix per programar continguts, és a dir, algun post d'Instagram que el vulguis programar o pots fer a través de Canva, posar l'hora de publicació i això ho fa de forma automàtica. Una de les automatitzacions més conegudes són els algoritmes, no? Diríem que moltes vegades, per fer entendre a la gent què és un algoritme, els explicàvem com funciona aquesta aplicació que us explico aquí, IFTTP. Si faig això, vull que surti això. És a dir, poses unes ordres i la mateixa aplicació doncs, les va fent. He de dir que jo l'he provat moltes vegades i dona errors, és a dir, que no va al 100% perfecte, però és una eina curiosa per poder-li dir petites automatitzacions. He parlat de xarxes socials, però si tens un blog, evidentment també hi ha moltes petites aplicacions, el que se'n diu plugin, que poden automatitzar i, per exemple, si durant tot l'any has fet bons articles en el teu blog, el que pots fer és que el pròxim mes, aquest estiu, doncs cada dia llenci a través de les xarxes socials un dels teus articles que has fet durant la temporada. L'estiu és un moment en què tenim ganes més ganes de llegir, de consumir continguts molt més llargs, un bon llibre, un bon article de reflexió, i potser és un moment que tenim temps de fer això. I per tant, hi ha molts continguts que igual ens hem estat treballant com a creadors de continguts durant l'any i que els pots llançar a través de les xarxes socials a l'estiu perquè la gent pugui gaudir d'aquell contingut. La veritat és que, clar, com a creadors de continguts també necessitem una mica refrescar les nostres idees, relaxar-nos per tornar a entrar amb molta més força i per això avui estava intentant fer aquestes automatitzacions. No ens enganyem, els millors missatges, els millors posts són aquells que van a cavall de l'actualitat, a cavall del dia que perceps que la gent pot estar tenint, també segons el temps que faci, i les automatitzacions encara no estan fetes per entendre tot això. Per tant, diríem que és una solució a mitges. Jo, abans d'investigar tot aquest tema, estava com molt emocionada de fer-ho. Ara ja no tinc clar que estigui desconnectant tot aquest estiu. Però el que sí que estaré aquest estiu és intentar-me inspirar per portar moltes novetats i fer moltes més coses de cara a aquest setembre del 2021. Que tingueu un molt bon estiu. Vull aprofitar aquest Mariela Mobile, l'últim de la temporada, per explicar-vos una cosa molt senzilla, però que hi ha molta gent que m'ha preguntat, jo ho faig servir molt a les xarxes socials, però no era conscient que hi ha gent que no ho sap. Quan veus, per exemple, 10 i una M majúscula, vol dir 10 milions de seguidors. Quan veus una K, vol dir milers de seguidors a les xarxes socials. Bé, que ho sàpigues, eh? És que ara ja anava a sortir, dic, no, haig de tornar a entrar perquè us vull explicar això. I bé, aprofito que és l'últim per fer-vos una bateria de totes les preguntes que us he fet aquesta temporada. Has fet servir alguna vegada el mòbil com a llanterna? Sabies que hi ha molts més buscadors que Google? Has intentat reparar el teu mòbil en lloc de comprar-ne un de nou? Si et pregunto quantes vegades al dia mires el mòbil, què em diràs? Deien 140, jo crec que són moltes més. Saps què és una story a les xarxes socials? Tens un grup amb tu mateix, a WhatsApp? Has buscat el benestar digital? Faràs el dinar de Nadal amb pijama de Nadal? Quin és l'emoji que fa servir més? La mascareta és real o és un filtre? Recordes quin va ser l'últim dia que vas caçar un codi QR? Quan graves o mires vídeos amb el mòbil, què prefereixes, el format horitzontal o vertical? Com diries en català, hater? Has netejat el teu mòbil i desinfectat. Notes que el mòbil et va lent? Fem un TikTok. On i com tens guardades les fotos del mòbil? Saps què és Twitch? Saps què és el DNI 4.0?
Estàs a punt per viure el Mobile World Congress 2021? Penges moltes fotos a Instagram? Has lligat a través del mòbil? Ets feliç amb el teu mòbil?